No, estic preocupat pel coronavirus per això de que puguis contagiar-lo abans de tenir els símptomes. Això em torna molt boig, perquè jo el vaig tenir abans del confinament, o sigui, al març el vaig tenir jo, i clar, jo abans d'allò podia fer de tot, i molt loco. Jo vaig, com deia el Marc, jo apretava el botó del metro amb el dit, jo m'estronava la mà, jo feia això, saps? Estava molt boig. I clar, jo, veient tot en perspectiva com ha anat, jo el que penso és que jo segurament he matat. Ha mort molta gent, jo crec que algun ha estat culpa meva, segur. I a més, segur que ha estat un home, una persona gran, o una persona amb malalties prèvies, o sigui, a sobre hem anat a lo fàcil, gent que amb una patada ja els tenies. Sí. Però sí que és veritat que jo hagués matat a Mainat, jo a ell sí que l'hagués matat. Si a mi la seva dona em convida un dia a sopar amb ells, ella seria rica ara, en comptes de sortir a crims, ella sortiria a Quién vive ahí. Tampoc dec ser l'únic que creu que ha matat, perquè m'he estat fixant en com s'ha comportat la gent en la pandèmia i m'he inventat un joc que és persona preocupada pel coronavirus o assassí en sèrie. Anem a jugar. Persona que li fan olor a les mans a desinfectant, i que quan arriba a casa es treu tota la roba i la renta a 80 graus. Preocupat pel coronavirus o assassí en sèrie. Persona que et porta a fer unes birres en un bar folrat de plàstics a les parets, al mostrador i tot i tenir una terrassa de puta mare al seu pis, però diu, no vull portar gent a casa amb tot això perquè em sentiria incòmode, perquè imagina't que no sé què. Preocupat pel coronavirus o assassí en sèrie que està amagant alguna cosa al seu pis? O persona que surt ja de casa amb la mascareta aquesta protectora transparent, saps? Aquesta, i amb guants, ens porten els guants. Que agafa el cotxe, va per carreteres secundàries perquè les altres hay controles, para un pont, obre el maleter i tira una dona al riu. Preocupat pel coronavirus o assassí en sèrie? Doncs tots eren assassins en sèrie, menys l'últim, que era un treballador d'una residència preocupat pel coronavirus.